Avui, de conjunt amb l'organització local Cerdanyola en Palestina, celebrem l'inauguració de la primera exposició que s'ha fet aquí al Casal. Es diu El setge de Palestina i és obra de l'Andrea López Tomàs, periodista sorrenca i corresponsal per El Periódico a l'Orient Proper. Moltíssimes gràcies, Andrea, i no només per venir avui, sinó també per la teva feina com a periodista, treballant per explicar la veritat sobre l'embat brutal dels últims mesos contra el poble palestí. Una matança de més de 21.500 persones en tan sols 83 dies. Andrea, es veu que com a periodista vos dona la veu a les persones amb un periodisme més humà. Cada imatge de l'exposició té la seva pròpia història. Quines són les històries que més t'impacten quan treballes a Palestina? Primer de tot, moltes gràcies per venir i moltes gràcies al Casal Popular La Flama per convidar-me. Jo soc principalment periodista, sempre faig fotos per acompanyar els meus textos, però la veritat mai m'hagués imaginat que estarien impreses aquí i que hi hauria tantes cares conegudes i desconegudes venint aquí a escoltar-nos parlar. La veritat és que jo ara he estat 2 mesos a Palestina, però fa més anys que cobreixo la regió i també amb aquestes fotografies he volgut una mica representar en cada una d'elles uns dels diferents aspectes en els que la població palestina pateix aquest setge. És un setge que impacta tots els àmbits de la seva vida, és a dir, a nivell vital, a nivell de relacions socials, a nivell d'atenció mèdica, a nivell d'habitatge, de moviments, i crec que cada una d'aquestes imatges intenta representar-ho una mica. Tot i això, són 15 imatges i les 9 primeres són denunciant aquestes opressions que pateix la població palestina, però n'he volgut escollir 5 en què representi la seva resistència, que és potser el que més m'impacta quan vaig a Palestina i quan parlo amb la població palestina, que és el fet que, tot i que són dècades i dècades de conflicte i dècades d'èxode, de despossessió, de mort, com estem veient també aquests dies a Gaza, però també a la Cisjordània ocupada, aquesta gent no vol marxar a la seva terra, aquesta gent segueix volent quedar-se a la seva terra sent un vincle com el sentiríem nosaltres, una nostra pròpia terra, que si ens volguéssim fer fora on hem nascut, doncs no ho permetríem. I crec que són històries realment que transmeten molt l'essència humana, precisament del voler viure una vida en dignitat, perquè no hi ha res més que vulgui la població palestina que és viure en dignitat. És a dir, les úniques persones que estan dins de la franja de Gaza informant-nos sobre el que està passant són periodistes locals, és a dir, gent que no només ha de fer la seva feina, sinó que ha de protegir la seva família, s'està marxant de casa seva, està sent atacada, està sent ferida i, com hem vist, està sent fins i tot assassinada de forma deliberada. Ja són més d'un centenar de periodistes morts o professionals de la informació que han estat assassinats pels bombardejos israelians aquests 85 dies de conflicte que portem. Realment, com a periodista internacional, ara és un moment de moltíssima presència de premsa internacional a Israel, Palestina, és a dir, hi ha una mobilització enorme i és veritat que com aquesta guerra va començar arran del 7 d'octubre, és a dir, el dia que Israel va patir el pitjor dia de la seva història, un atac massiu que van morir gairebé 1.200 persones a mans de Hamas, és veritat que ha sigut fàcil ser periodista perquè la part israeliana volia explicar la seva versió de la història. Ara, 85 dies després, que el 7 d'octubre queda una mica lluny, és a dir, que 21.000 morts després de la franja de Gaza, és complicat seguir parlant del que va passar aquell sol dia. Ja és més difícil exercir el periodisme des d'Israel i preguntar a la gent sobre què en pensen del que està passant a Gaza o com ho viuen des d'aquí. És veritat que per entendre també una mica la psique israeliana, que sí que avui ens centrem més en la part palestina, però crec que és important també saber-ho, als mitjans d'Israel no es veuen les imatges que veiem nosaltres a diari, de nens sepultats sota les runes,
d'hospitals essent atacats. O sigui, les úniques imatges que ells veuen de la guerra a Gaza és de soldats en zones que no hi ha cap edifici en peu, però imatges molt èpiques de guerra. No veuen el patiment civil. Vull pensar que potser si el tinguessin més present en el seu dia a dia no donarien aquest suport massiu que estan donant a l'ofensiva a Gaza, però a mi sempre m'agrada destacar que els que estan fent la magnífica feina són els periodistes locals i que és important que no ens retirem la mirada del que està passant a Gaza, perquè el dia que ho fem els estem abandonant no només a la població, sinó aquesta gent que s'està jugant la vida per explicar-nos el que els està passant. Sí.